Ja tinc molts amics que s'han mort. Alguna cosa més? No. Ho heu sentit tot, no? Sí. Ja sé on m'esteu portant. Vosaltres també? Ha sigut idea del Roc. No servirà de res, Roc. No m'afectarà. Ignasi. Vinga, desperta, hem de parlar. Vaig al lavabo. Desperta. Anem a marxar. Si no, ens agafaran tots. Que vagi bé, Ignasi. Gràcies. Bona sort. Potser no serviria de res. Potser m'havia equivocat per enviar-lo a la químio. Però potser era el lloc dels seus malsons perquè no l'havia relacionat mai amb coses positives. Només és aquí, veure aquestes parets, m'agafen ganes de vomitar. No puc amb la químia. Estarem amb tu. Et cuidarem cada dia quan tornis de la químia. Ja, però no només és el fet de tornar. Venir aquí també em fa por. Quan et fan la químia, en 2 minuts passes de trobar-te superbé a trobar-te fatal. És el pitjor i que no entens. Que et trobes de bé i en 2 putos segons et tinguin ganes de vomitar. Tinguis tan mal i tan malestar. I, hòstia, ja sé que tinc la gavina. Però, hòstia, veig el dolor i la tristesa a la seva cara. I això no m'ajuda. No m'ajuda gens. I el càncer no em sembla un enemic. Però aquesta merda que em cura sí que m'ho sembla. Tinc por de venir, por d'estar-m'hi i de marxar. Podem venir cada dia un de nosaltres per estar amb tu. Sí, quedar-nos amb tu mentre et fan la químia. Ho faríeu? Si vols, vinc jo amb tu demà. La veritat? Sí. Sí. I també podem alargar una mica això. Alguna idea de què pintem? Sí, jo en tinc una. Caus a terra molt avall, creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. I a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar, veus que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, que ens és un i no repetirà. Ignasi,
estàs despert? Sí. Com és que has vingut tan tard? Mira, el teu pare no volia que ho sabessis, però jo sí que t'ho volia dir. Ignasi, crec que ets prou gran i que ho has de saber. Què passa, Lourdes? Les proves que et van fer han descobert que pots tenir una anomalia a l'aorta. Hem parlat amb altres metges i bé, t'han de fer una altra prova, una arteriografia, per confirmar-ho. Però què vol dir? Jo esperava tornar aquesta setmana al col·le. Això és el que et volia dir. Si es confirma això de l'aorta, encara trigaràs bastant de temps en poder tornar a l'escola. Ho sento, Ignasi. Aquell era el nostre dia a dia. No era una vida fàcil. I de vegades ens sentíem normals. I de vegades molt diferents. No sé si és bona idea això que vagi acompanyat d'un altre malalt. Jo crec que sí. I això que torni a traumatologia? Li farà bé. Espero que no s'equivoqui. Per cert, sap això de la paret d'oncologia? No, què ha passat? Doncs es veu que el lleó i els altres nanos han decidit donar-li un toc diferent i l'han repintada d'una manera original. Jo no us vaig dir que... Escolta, si pensa que vaig ser jo... Jo no sé de qui ha sigut la idea, però queda molt divertit. Ara, si ho fan a traumatologia, vostè i jo parlarem. Gràcies, tio. El més important és no sentir-se sol. El camí és llarg a l'hospital, però de vegades, si no estàs sol, et sembla molt més curt. Caus a terra molt avall, creus que no te'n sortiràs,
però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. Què cony esperes trobar-te fora? Vida. Vida? Vida? Que imbècil ets, tio. Estàs bé, Lleó? Ho estava fins fa un segon. L'he deixat allà. A la quimio? Sí. Però cadascú ha d'acompanyar-lo un dia. Són normes dels pulseres. Llença't, que ja és l'únic, no repetirà. Jo sento que el cor ja no para de bategar. I diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà. Que un llapis mai no dibuixa sense un demà. El Roc porta molt de temps en coma i creiem que seria convenient traslladar-lo. Amb altra gent en coma? Estaria més ben cuidat. La veritat has caigut per les escales? Sí. El meu pare em pagava. Vostè li pega al seu fill?